I són joves, gent que podrien ser exmenes, gent doncs, que han assolit la majoria d'edat i que segueixen amb aquesta tendència delictiva. No? També, evidentment, accedint en aquests immobles que són normalment de gent residents belgues, francesos o de bancs que evidentment troben deshabitats i llavors aprofiten per entrar-hi i instal·lar-s'hi. Hi ha certa vinculació, tenim també un problema d'afluència de gent que ens ve pel tren, petits delinqüents que ens venen de Figueres, no? Que aprofiten un mitjà de transport tan àgil i ràpid i econòmic com és que molts d'ells també pugen sense pagar el bitllet. Per això també estem en coordinació amb Guàrdia Civil, que són els que vigilen els convois, i també amb estrangeria a través de la Policia Nacional per controlar tota aquesta afluència. No? Llavors tot això es combina, que crea un magma d'inseguretat i llavors hi ha també gent que aprofita, delinqüents ja de tipus més experimentats, que aprofiten per fer aquests tipus de robatoris diguéssim, que més inseguretat creen, no? Que és el que m'han dit molts veïns que escalen, que accedeixen a les propietats privades i llavors, clar, te'ls trobes dins del teu domicili i, esclar, això és el que més inseguretat provoca i més nerviosisme, perquè clar, tens els teus, tens la teva família, tens els teus fills i, evidentment, la reacció d'un ser humà davant d'aquestes situacions és molt difícil de preveure i llavors em temo i estic molt preocupat per una reacció violenta, no? Que arribi a ser violenta i bé, tràgica. I llavors el que fa ja 2 setmanes que estic demanant reforçament de tots els serveis, tant a Mossos d'Esquadra com també a través dels altres cossos i forces de seguretat de l'Estat. I bé, ahir va haver-hi una actuació important, es van quedar aquí uns reforços, però no n'hi ha prou, hem de seguir. No? Nosaltres també a nivell de policia local també estem treballant-hi, estem també treballant amb reforços i bé, tots els esforços policials per erradicar aquesta delinqüència de Llançà, perquè Llançà sempre ha sigut un poble segur, un poble tranquil i volem que sigui. És veritat que l'any passat també vam tindre un episodi similar, el vam abordar també en temps, també va haver-hi certa queixa social, amb raó, però aquest cop el fet que hi hagi un moviment ocupa i que hagin hagut aquests delictes que més provoquen aquesta inseguretat d'escalada en domicilis privats és el que ha donat aquesta tempesta perfecta que va produir-se ahir, per desgràcia, i que jo tantes vegades havia avisat. Sí, poden ser... és el que s'està investigant a nivell policial. Evidentment, els ocupes també, presumptament, també estan fent actes delictius de tipus menor i veiem aquestes actuacions que serien més, diguéssim, més individuals d'algun individu en concret que pugui fer aquest tipus d'actuacions, que tard o d'hora l'enxamparem i que, evidentment, aprofita aquesta sensació d'inseguretat per actuar. Però, evidentment, també venen tots aquests menors i majors d'edat i recent majors d'edat, gent que ja ha passat a la majoria d'edat i que també estan actuant a nivell de comerços, provocant, els ocupes també desafien els veïns, encarant-se, fent gestos que ara no faré, però són gestos grollers, i això encara provoca més indignació.